gran mancança del món actual és de qualitat i no pas de quantitat. De grandesa, però no de més volum. De silenci i no de renou. De contemplació i no de possessió. Una persona espiritual és per damunt de la política, perquè té amor cap als dos costats i no pot lluitar contra una de les bandes. La fe és espiritual. La creença és intel·lectual. L'amor és no violència infinita. Joan Mascaró sempre ens mou i remou, i molt sovint ens commou i ens fa sortir de la confortabilitat i ens mena a la reflexió. El problema que individualmente cuando un hombre engaña, pues se le llama un estafador. Cuando un hombre roba, un ladrón. Cuando un hombre mata a otro, un asesino. Pero cuando colectivamente se reúnen los hombres, a la difamación le llamamos propaganda. Al robo se le llama apropiación. Al asesinato y al crimen se le llama guerra. No necesitamos una revisión de la historia, que vayamos al humanismo como humanismo profundo, absoluto, que encierra el Oriente y el Occidente. Avui, amb Zen, ara i aquí, anirem directes a la meditació de la mà de Berta Meneses. Amb el seu mestratge recorrerem el camí del Zen i escoltarem el so del silenci. Pues el Zen es una transmisión especial, se suele decir, porque no se basa en palabras, no se basa en erudición, en textos, sino que es como un dedo que señala y que señala a lo profundo del corazón del ser humano y que le lleva a un estado se dice, de iluminación o de despierto, a caer en la cuenta de su naturaleza esencial, en realidad. Diu Meneses que el Zen és educació silenciosa. Aprenem del més gran misteri. En aquest camí del Zen et descobreixes a tu mateix. Comprens la teva naturalesa essencial i la de tots. Coneixes el seu secret? La seva pràctica t'eixampla la consciència. Asseure't en quietud te remou l'inconscient. Allò somort es batega. La perseverança i la paciència fan brostar la intuïció. Una intuïció pura, creativa, innovadora, captivadora. Amb el Zen alliberes una gran energia, el Joriki, l'energia de la meditació. Seus sense objecte, sense objectiu. Et desperts dins el silenci quiet.
et concentres en la postura, en la respiració. Observes l'actitud de la ment. La contemples, la deixes passar. Seus en el centre del safo, el coixí redó. Les cames encreuades. Els genolls toquen en terra. La pelvis bascula cap endavant. La columna vertebral ben arquetjada. L'esquena dreta, a plom. Empenys el trispol amb els genolls i el cel amb el cap. El clotell estirat, la barbeta entrada. El ventre relaxat. Talment un arc tensat, tibat, a punt per disparar. Tot flueix dins el silenci de la quietud. Obres els ulls i tot és. Alenes i tot passa. Ni pensaments, ni sentiments, ni emocions. La mà esquerra damunt la mà dreta. Les palmes cap al cel acaronen l'abdomen. Els polzes, mirant-se fit a fit, es freguen. Les espatlles, col·locades lleugerament enrere, cauen de forma natural. La punta de la llengua toca suaument el paladar o el dors de les dents. Poses la mirada a 1 metre de distància. En veritat, no mires fora. És una mirada girada al teu interior. Els ulls entreoberts no miren res, ni enlloc. Intuïtivament ho veus tot. La respiració juga un paper primordial. L'ésser viu respira. Al principi hi ha l'alè. La respiració zen és incomparable a cap altra. Té un ritme lent, poderós i natural. Els mestres comparen la respiració zen amb el vel del nadó. Amb el mugir d'una vaca. Si l'aspiració és suau, llarga i profunda, la inspiració ve sola. La ment zen és com la ment del principiant.
tot és nou, renovat, vell. El camí de la vida és una iniciació permanent, una aventura, un joc, una recerca, un regal en el qual el jo es realitza, es comprèn, s'allibera. La postura no ens amaga el que som. No passa per alt cap dels nostres defectes, de les nostres desviacions. Revela el nostre ego. La postura ens obliga a mirar-nos de cara, molt íntimament i d'una forma dura, exigent i rigorosa. Ens desperta a les fibres més petites del nostre ésser. La respiració és la clau que obre la barrera sense porta. El zen ens obre automàticament, inconscientment, naturalment, a comprendre que la postura és el despertar. La postura és, en si mateixa, el satori, diuen els mestres. La postura és la il·luminació. Això és tot. Quan tot i tu feis u. La raíz está en que si lo que anhelamos está de acuerdo con el ser que somos, la felicidad es duradera. Si lo que anhelamos es una expectativa, se acabó en cuanto la experimentamos.